Para nosotros, el estar en un entorno privilegiado como el de la Costa Brava nos favorece fundamentalmente por el clima. Para nosotros como deportistas, el poder tener diferentes enclaves para de vez en cuando cambiar el entorno del campo de fútbol por otros para hacer entrenamientos como la playa, que la tenemos muy cerquita, cambiar también hacia más montaña, pinares, pues siempre solemos de vez en cuando, cada un par de meses, hacer alguna actividad distinta y me ha sorprendido mucho este entorno. Creo que todo el mundo conoce las magníficas playas que hay, nada masificadas. A mí sinceramente me han sorprendido y animaría a todo el mundo que lo visitara, y fundamentalmente pues a mis colegas entrenadores les animaría que pudieran hacer aquí estas, porque ya te digo que tienen, aparte del clima, también unas instalaciones súper modernas, privilegiadas, de las cuales se pueden aprovechar, y aquí estamos para recibiros con los brazos abiertos. Doncs bé, a la zona d'aquí a Costa Brava, Girona, hi vaig participar en el MIC. He tingut la sort de participar-hi dues vegades, a l'època de la Vins i a l'època d'infantils, amb el Girona, i va ser una estada increïble. Me'n recordo la de la Vins, sobretot, que ens vam quedar en un hotel amb els pares i va ser una festa tot el dia amb tots els companys de l'equip. Un torneig increïble, amb grans equips, i va ser molt divertit, i jo crec que és una experiència que us la recomano a tots. Hola a tots, us recomanaria venir a fer una estada esportiva a Girona i a la Costa Brava, perquè realment és una experiència inolvidable. Les condicions amb les que pots entrenar aquí, el clima, el menjar, la qualitat de vida que tenim aquí és algo que a altres llocs no n'hi ha. I bé, la qualitat de la majoria d'equips de futbol base d'aquí és molt bona. Tothom et competeix a primer nivell, la cantera catalana és molt i molt bona i està pujant molt bé, i competir contra equips catalans sempre és algo molt bo per tastar el nivell que tenen els equips estrangers. Zona en la que hay muchos equipos amateurs en que se trabaja a la base desde hace mucho tiempo, creciendo en instalaciones.